Comencem setmana amb aquest cel tapat, amb aquestes precipitacions en el cas de Menorca, fins a 9 litres a Sant Climent o 5 a Ciutadella. Ruixats que des de primeres hores d'avui de matí matinada ja eren presents en aquest indret de l'arxipèlag i pendents del vent de tramuntana que bufa ja amb força cap a l'illa de Menorca. I també a Mallorca, aquest ambient d'hivern, imatge mirant cap a la serra de tramuntana, en aquest indret amb precipitacions que han arribat als 12 litres a Solla, a 11 cap en el Port de Pollença, també 11 cap a Vall de Mossa. Ambient tapat, temperatures baixes, van baixant a hores d'ara, i també cap a la serra, en aquestes pròximes hores, el vent del nord serà protagonista, augmentant aquesta sensació de fredor. Bon dia, situació marcada per aquesta variabilitat, per aquest ruixat, fins i tot que les bruixades que hem tingut i que podem tenir aquestes pròximes hores. Tot això per la presència d'una baixa situada cap a l'est de les illes que farà entrar aquest vent de tramuntana. Anem a veure les fotografies i imatges que mostren aquesta situació d'ambient gris, de cel tapat, aquesta primera des de Lluig, des de l'interior de la serra de tramuntana, també des del ponent de Mallorca, amb precipitacions fa una estona significativa, sobretot cap a la banda d'Andratx. Continuant en aquesta zona de Mallorca, Palmenau, fixeu-vos aquest cel ben tapat, aquest cel ben gris, també des de la ratjada pluges que aquestes darreres hores han arribat en aquest indret del nord-est de Mallorca i acabant aquestes imatges de s'Estalella en el migjorn, mirant cap a Cabrera. A veure quina és la situació actual, començant aquest repàs cap en el sud, a Formentera. En general, ara mateix amb tranquil·litat, amb cúmuls i fixeu-vos també amb aquest vent que ja bufa en cops moderats cap en aquest indret, 14 graus a la Mola. Anem cap a Eivissa, amb una situació marcada per aquest ambient gris mitjan de matí enruixat, sobretot cap en el centre i nord-est de l'illa d'Eivissa, també 14 graus, i aquestes pròximes hores hi poden arribar arruixats. Anem cap a Mallorca, en aquest cas de Santa Maria, anirem cap a la serra de Tramuntana, amb plogudes, fixeu-vos, ara mateix es veu aquest ambient tapat, aquest cúmul cap a la serra de Tramuntana, continuen les precipitacions i en aquest indret una temperatura de 13 graus. Que per tant, 12 graus en aquest moment, ha plogut aquestes darreres hores, fins a 8 litres amb aquest ambient gris i pot tornar a ploure també avui cap vespre. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que ens mostren aquesta zona frontal, fixeu-vos, amb un dematí de cel tapat arreu de les illes, aquestes darreres hores amb més ullades de sol, però amb aquests ruixats. Els comprovam amb les imatges del radar, aquests ruixats ja ho dèiem repartits arreu de la geografia illenca, el que dèiem a mitjan de matí, aquests ruixats cap a Eivissa i Formentera, i s'han anat animant sobretot a punts de Mallorca, a punts del Ponent i també del Llevant. Els dos extrems d'aquesta illa ha estat on han tingut aquestes pluges més significatives aquestes darreres hores amb aquest cor verd, fins i tot cor grogosos, que indiquen aquesta possibilitat de calabruix. Veiem quina és la previsió amb el mapa isobàric per demà, una situació marcada per demà per aquest allunyament de la baixa de situació anticiclònica per demà, cap vespre, el dematí encara quedarà un poquet d'aire fred, i per dimecres l'espera d'aquesta línia frontal que podria deixar qualque brusqueta feble en general, sobretot a partir de migdia. De moment, per avui cap vespre, aquest ambient canviant amb estones de sol més tapat cap a la serra de tramuntana, enruixats, fins i tot qualque tempesta, i la resta de les illes ambient molt canviant, amb sol però amb possibilitat de qualque brusque, qualque ruixat, a qualsevol banda de la geografia illenca. Destaquem aquest vent de tramuntana que bufarà en cops forts, atenció en aquesta situació marítima en el nord, alterada amb ones que poden superar els 4, fins i tot puntualment els 5 metres d'altura. Per demà, Eivissa i Formentera, el dematí en restes de núvols, però s'anirà destapant i en general tindrem un dia bastant tranquil, temperatures bastant semblants a les d'avui cap en aquest indret. També a Mallorca, mateixa situació, el dematí aquest ambient més carregat, fins i tot a primeres hores no descartant qualque ruixat localitzat, després aquest vent de ponent que bufarà en general feble s'endurà aquestes ennegulades i tindrem bastantes estones de sol, atenció a les temperatures nocturnes que davallen a l'interior de l'illa de Mallorca amb valors que podrien davallar dels 5 graus.
No baixaran tant cap a Menorca, continuarà bufant aquest vent, demà anirà girant ponent, mestral, i el dematí encara possibilitat de qualque ruixat, però s'anirà destapant així com vagi avançant la jornada. Per dimecres, el dematí, amb tranquil·litat, presència ja de ningú, s'anirà tapant, i a partir de migdia, sobretot al capvespre, possibilitat de qualque brusca, en general fenòmens febles, a qualsevol banda de l'arxipèlag amb aquest vent de llebeig que bufaria de manera feble, situació marítima en radals de forta maró. Per demà, esperam aquesta situació marcada per la marellassa amb onades superiors als 4 metres cap al nord de Menorca, amb aquests cops de vent que poden arribar a força 6. Situació relativament més tranquil·la, sobretot com més cap al sud i cap a la península. Veiem, l'abans de previsió per dijous, una jornada bastant tapada, sobretot el dematí, que ara en qualque brusca, i sí que a partir de migdia tindríem qualque ullada de sol, temperatures que pugen, i per divendres, a partir de migdia, sobretot el capvespre, arriba una nova baixa, tornaria a deixar precipitacions, sobretot entre divendres vespre i dissabte de matí, dissabte amb temperatures que davallarien. Així, per tant, una setmana que continuarà marcada per aquest ambient de tardor, ambient típic del mes de novembre. Aquí ho deixem.